comenci el toc de foc. Jo, el mascle cabró, per primer cop presenteixo la foscor. Noto l'alè putrefacte que em persegueix i no em deixa viure. Sou el més fort. Qui gosarà amb vos? Esteu deprimit. Massa anys de fracassos. Maleït tom de foc. Maleït els déus que protegeixen les ànimes nobles. Maleït els traïdors que conspiren per acabar amb vos. No serà fàcil acabar amb mi. Tinc la força innata de l'anticrist. Ho, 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 ho! Jo sóc immortal. Els espectres em fan pessigolles. Ni milers de soldats de la penombra em poden fer tontollar. Doncs llavors, a què temeu? A que res sigui cert. Portem anys d'enganys, farses, mentides, i seguim aquí a la quimera, plens de sensacions negatives. Senyor, un enviat del setè cercle de l'infern vol parlar amb vos. Deixa'l passar. Què voldrà aquest maforrol? Que tan sols sap menjar cucs i rates infectades de verínsols. Senyor, jo tinc la manera d'acabar i arrasar amb tot. La meva solució és única. He descobert el verí letal que escampa l'amor més esgarrifant. Sols els de l'infern estem immunitzats i el nostre cos tan sols nodrà pessigolles. I com ho has aconseguit, escolla diabòlica? Aquest és i serà el meu secret. Però heu de confiar en mi. Feu i no tingueu por. Aneu al cel, a la terra, a l'univers i escampeu el verí. Si això és cert, serà l'última oportunitat de complir el gran somni. Agafeu el verí i aneu. El rei dels inferns arrasarà. Morts, pols, cendres, despulles. Jo us esperaré amb inquietud. Us confio la guarda de la malèfica. I vos, sa jo, passareu a ser el meu assessor dels inferns. Mai us podré agrair tanta grandesa. Què feu? Què feu? Deixeu-me! No! No! Batlló! Batlló! Ajuda'm! Deixa, jo. Deixa de patir. Me la matarem, me la desterrarem al son fétida. Li traurem els ulls, li arrencarem els dits. No li deixarem ni les orelles. Ara només manca que el mascle cabró obri el frescó. I ni la força de les tenebres ni els cors de la font impediran acabar amb la seva vida. Moribuns seran la prova de foc, desgraciats de la vida.
Morireu com... No! No! Aquesta olor és infecta. Em costa respirar. El meu cos s'accelera. M'ofego! Moribuns, ajudeu-me! Veig la mort. La meva història s'acaba. He estat traït per Satan, Lucifer. Oh, Déu dels déus, perdoneu-me! Malèfica! Malèfica! El mascle cabró és mort. L'ésser més fort de les tenebres no era immortal. La vida per tots comença i acaba. Més aviat o més tard, però sempre, al final, tan sols queden cucs i cendra. Podeu encendre les bengales. Estimat, no podria viure sense tu. La teva malesa és la meva. El teu odi és el meu. El teu amor és la meva mort. Estimado Odeu, ara que el món està més tranquil i assossegat, ara que el rei dels inferns és mort, podrem ser feliços. Per fi cridarem els quatre vents al nostre amor. Ja no caldrà que ens amaguem dels mons foscos. Passejarem agafats de la mà per la terra, al cel i si cal a l'infern, encara que el destí suposa el nostre desig. Maleït destí, jo vinc del setè cel i tu del quart cercle de l'infern. Tant se val si per damunt de tot ens estimem. Però les forces del bé i també les del mal ens seguiran, prohibint, assetjant, perseguint, molt en mascle cabró, s'acaba una part de la malesa, però tant a dalt com a baix seguís la incomprensió. Avui és el gran dia. Un any més, un tom de foc serà la guiança cap al cel més bondadós, on els esperits vetllen per acabar amb les injustícies. Els déus imparteixen claredat als diferents mons de l'univers. Vosaltres sou els escollits per iniciar la nova llegenda. Nosaltres? Escollits? No entenc per què. Els elements s'han fet vells. La terra té poca matèria i l'aire bufa. Vosaltres, per ella, sereu coronats, aire i terra. Així es porta a terme la llei de successió. Sou escollits en el nom de Déu i de la pau eterna. Germana, tinc por. En nom de Déu s'han produït esferidores i assetjades guerres. En nom de Déu tenim la Santa Inquisició. En nom de Déu ningú troba la justificació a les injustícies més cèlebres. Són les forces del mal les que destrueixen. Des del cel no es pot controlar tot. La lluita és fastigosa i perenne. Per això sempre celebrem cada any un tom de foc. Mort el mascle cabró, mort a la malèfica. Els grans amos de l'infern han decidit que vosaltres agafeu el relleu de la lluita contra les forces del cel. Satan i Lucifer seran els vostres guies i la vostra feina, arrasar el món i destruir els 10 manaments.
Jo vinc de l'infern, conec la maldat, la sang dels morts i la corrupció desagnant de la gent de la quimera. La gent ven la seva ànima als diables per aconseguir allò que no té ni tindrà mai. Després ploren quan són condemnats a les calderes que cremen mica en mica la pell de tot el cos. Cel i infern, per què la lluita eterna? La gent té ambició, odi, cobdícia, ànsia i avidesa. Al final, tot serà destruït per l'agonia perpètua de tants mons que no s'entenen. La vida no té sentit sense lluita. El bé ha de ser marmat. Hem de coquinar i d'atemoritzar la feblesa humana. Tan sols a l'infern, l'aterrador destí pot tenir continuïtat. I vosaltres, vulgueu o no vulgueu, heu estat els escollits. Pols de pols, frisura de la fragància, puríssima, tolerant i fresca. Foguera de l'excel·lència, fum de la perfecció, polida, consumada, intel·ligible i manifesta. Oceà diví de la natura sensitiva, sensata i senyera, mar de mars, riu de rius, la gran subtilesa. Fred, calor, bufa gregal, xaló, llevant, mitjorn, garbí, mestral, ponent, tramuntana immensa. Cadascú refereix el conec cas